dia, benvinguts al Consell Comarcal. Senyor Miquel Àngel Cullerés, director de Serveis Territorials d'Ensenyament a Lleida, senyor president del Consell, Juli Muro, senyora directora, bon dia, senyora directora del Col·legi Maria de Montserrat, coordinadores de cicle, professors, representació de l'Ajuntament de Castellans, benvinguts a tots amb aquesta presentació en aquesta casa del segon grau del cicle formatiu d'olis i vins. Bé, tot això ens porta a dir que durant dos anys s'ha fet la feina molt ben feta en el primer cicle, ha tingut un èxit rotund i ara, doncs, avui ens venim a presentar aquest segon cicle. També dius que excusar el senyor Enric Mir, alcalde de les Borges Blanques, que per motius de feina avui no ha pogut acompanyar-nos, al seu lloc faig la seva representació i donar-vos les gràcies i que sigueu benvinguts a aquesta casa i a aquesta població. Moltes gràcies. Bé, doncs... ara em toca a mi. Senyor director de Serveis Territorials, directora, regidor de l'Ajuntament i primer en funcions, primer vicepresident del Consell. Cap d'estudis ets, no? Jo? Sí. Coordinadora de FP. Directora, professor, sí. Regidor de l'Ajuntament de Castelldans, estudiant, i gerent del Consell. Aviam, per mi no cal dir doncs, que és motiu de molt orgull doncs, que a la comarca de les Garrigues se li doni la importància que té. I això passa doncs, per l'esforç que es va fer ara fa dos anys des de la Direcció de Serveis Territorials i que l'Àngel t'ho he d'agrair moltíssim. L'esforç que heu fet a l'Institut, al Joan 23, Antonieta, us ho heu treballat molt i molt bé. Em vaig sentir molt orgullós i molt satisfet el dia de l'entrega d'orles dels primers o de la primera promoció dels vostres alumnes. Sabeu que hi ha il·lusió i ganes, però això passa per una cosa. Passa i ha passat doncs, per reconèixer la feina feta en una comarca durant molt temps. Agraeixo molt a totes aquelles persones que ens han precedit en aquesta casa, que han tingut ganes de posar-la al mapa, de situar-la al món, de totes aquelles persones que han treballat al món, o sigui, a la comarca, al món local, i han treballat en bé de la comarca. I aquest és un acte doncs, que a mi m'omple d'orgull, la presentació del cicle de formació professional del grau superior de vins. El sector del vi és un sector emergent a la nostra comarca, que caminen de la mà del vi de l'oli, que és el buque insígnia de la nostra comarca. L'únic que us demano és una cosa, que aquells valors que heu començat a transmetre a vosaltres professors i a tu directora, aquells valors que heu començat a transmetre, que és la perseverància, el voler ser, el voler saber, el voler fer bé les coses, el voler obrir-se al món, continuen en la mateixa línia. Jo sé que si no defalliu, i depèn de vosaltres, i no defalliu, aquesta comarca tirarà molt i en molta qualitat endavant. Jo diria que sobrepassaria l'excel·lència si la formació professional, la formació en aquest cas dual, doncs s'arriba a bon terme i a bon port. En els professionals que tenim al nostre centre, a l'Institut Joan Josep Vellverdú, segurament que no defallireu i segurament que serà un gran èxit. I així ho desitjo perquè aquest és l'últim acte que faig com a president en funcions. Moltes gràcies, vull que li transmetis les gràcies però més efusives a la consellera per tindre la confiança que ha tingut en el nostre institut, en l'Institut de l'Oli del Vi, de tota Catalunya. Molt bé, gràcies. Sí, me podeu aplaudir. Bé, gràcies a tots per estar aquí. Nosaltres des de l'institut sempre ens hem sentit molt acompanyats i molt recolzats per la ciutat de les Borges Blanques i per la comarca de les Garrigues. Cert que avui hem convidat aquí a tots els alcaldes, als empresaris, però també sabem que l'hora era una mica dolenta i també molts s'han justificat la seva absència doncs, per motius de treball. Però som conscients
del que les empreses estan fent per l'institut. Posaré per exemple el cicle formatiu de grau mitjà d'Eolis, que ha acabat aquest curs amb la primera promoció, 2 anys de cicle de grau mitjà d'Eolis, que per cert ahir a Barcelona hi va haver un acte molt bonic, es va entregar un diploma al centre i a l'alumnat, que com a reconeixement per la participació en la formació de la segona promoció del 2015 d'alumnes de formació professional dual. Per tant, nosaltres valorem aquest cicle d'Eolis molt bé, hem tingut prou bons alumnes. Us dic que pel curs que ve també, de moment, hi ha una preinscripció de 22 alumnes per fer el cicle d'Eolis de grau mitjà, vol dir doncs que la cosa està engegada i que funciona bé, i agraïm molt a les empreses el que estan fent pel centre, el que estan fent en definitiva per la comarca de les Garrigues, perquè tenen els nostres alumnes allí, els hi ensenyen directament, fan classes directament a l'empresa i hi ha hagut un bon entente entre institut i empresaris, i això és del que es tracta concretament els cicles de formació professional dual. Tot i que el cicle de grau superior de vitivinicultura que avui venim a presentar aquí no és dual, d'acord? Però això no significa que no necessitem els empresaris, això no significa que no necessitem les cooperatives, el necessitem igual, perquè hem de treballar conjuntament i ells ens han d'anar marcant el tipus de professional també que volen pel seu sector. Per tant, no serà dual, però farem la formació en centres de treball de 350 hores, que té aquest cicle, que també serà de 2 anys, i tindrà pràcticament les mateixes característiques que té el cicle de formació professional dual d'Eolis, només que els alumnes concretament no cobraran aquestes pràctiques. Per lo demés, nosaltres intentarem que això sigui igual. Donaria les gràcies avui d'una manera molt especial a l'administració educativa, concretament al senyor Cullerés, perquè ha confiat en l'institut i perquè ha tingut aquesta visió de futur d'acoplar aquest cicle que en definitiva ha fet i fa país i cultura. I això també tindrà una visió de futur molt important. Per tant, Miquel Àngel, en aquest aspecte, moltes gràcies també per confiar en l'institut, també amb el Consell Comarcal i amb l'Ajuntament de les Borges, que sempre ens estan recolzant i sempre ens ajuden en tot allò que necessitem. Nosaltres aquí comptem amb petites i mitjanes empreses, alguna de gran, que funcionen prou bé, que han fet molts esforços per modernitzar-se, igual que les cooperatives de cada poble, que són motors de desenvolupament rural i que han fet molts esforços per posar-se al dia. Ells ens aniran dient el professional que necessiten per a aquest sector. Nosaltres ja també sabem quin professional hem de formar, perquè aquest cicle té unes característiques i per tant hem de treure professionals que després s'hi puguin adaptar al món laboral. El perfil de l'alumnat que nosaltres tindrem aquest cicle serà molt variat. La primera matrícula que hem tingut a l'institut concretament és una persona llicenciada en psicologia que té ganes de fer aquest cicle. Hi haurà altres persones que treballaran al sector, ¿vale?, que treballaran, que ja treballen amb vins, que també vindran, i després gent que tinguin els requisits, alumnes que tinguin els requisits per a poder doncs, entrar en aquest cicle formatiu de grau superior. Pues, ha de tindre el títol de batxillerat o de tècnic, o títol, se pot entrar en aquest cicle amb uns requisits doncs, que la pròpia normativa ja ve estipulada al respecte. Treballarem de la millor manera possible, també amb les noves tecnologies, doncs les empreses necessiten ja perfectament que els alumnes sàpiguin fer anar les noves tecnologies, perquè un professional també ha de ser capaç de poder fer una pàgina web per a l'empresa, un apps per a l'empresa, per tant també anirem formant els alumnes amb aquestes característiques, més les pròpies del perfil professional docent de vitivinicultura que marca la pròpia normativa. Però en definitiva el que intentarem i el que s'ha d'intentar entre l'empresa i l'institut és treure professionals que s'adaptin a l'empresa, que tinguin molt clar quins són els objectius de l'empresa i que puguin funcionar perfectament allí, que tinguin un esperit innovador, que puguin portar el negoci endavant. I d'això es tracta. I així treballarem en aquesta línia a l'institut per poder funcionar de la millor manera possible tant dins com a l'empresa. Estem contents, molt contents, i treballarem, repeteixo, amb les mateixes característiques que hem treballat fins ara en el cicle de grau mitjà. Moltes gràcies i tenim molta confiança en que això continuï tot endavant. Molt bé. Bé, bon dia. En primer lloc, agrair al Consell Comarcal que ens hagi acollit, saludar el vicepresident de l'Ajuntament, saludar la directora del centre, tots vostès,
I jo crec que era interessant fer una presentació pública d'aquest cicle, perquè certament és un creixement que tenim al territori de formació professional, en un context encara de certa contenció, i per tant quan hi ha un creixement net, doncs es vol donar-lo a conèixer. Es va donar a conèixer perquè el creixement en l'educació és positiu, per tant tenim la sensació i certesa doncs, que anem progressant en general i específicament en formació professional. Ahir, com es deia, es va fer un acte molt lluït amb la segona promoció de centres que van acabar la formació professional dual, en el vostre centre hi ha representat amb el professor Udí, i per tant, potència de l'AFP, i més en l'AFP dual, el modelat dual, que Catalunya és capdavanter, Lleida va ser capdavanter al seu dia, perquè vam ser el primer conveni que vam signar a Catalunya en formació professional dual, i per tant, potenciament de la formació professional en general. Però, a més, en aquest cicle de grau superior, té dos virtuts més. Té la virtut de completar una família professional que vam començar fa un parell d'anys amb modalitat dual, la elaboració d'olis i vins, i ara completem l'oferta de la família professional amb aquest cicle de grau superior de vitivinicultura. Per tant, tanquem un cercle que vam començar amb el compromís compartit que si doncs, quallava l'oferta del grau mitjà, doncs continuaríem amb el superior. Tothom ha mantingut el compromís, ha quallat i amb èxit a la promoció del cicle formatiu de grau mitjà, i ara l'administració correspon i agraeix perquè ens ho posa fàcil d'haver d'implementar un altre cicle formatiu en aquest institut, el Josep Vallverdú, i en aquesta comarca. Però a més, com deia, té una doble virtut, que és el primer cop que a les Terres de Lleida s'oferta aquest cicle formatiu. Una terra, les Terres de Lleida, una terra d'olis i també de vins, no només les Garrigues, sinó les comarques properes, doncs que és un cicle que, com sabem, no es fa només pels ciutadans de les Garrigues, ha de ser un punt d'atracció per les comarques lleidatanes o fins i tot per les catalanes. Només hi ha 3 centres més que ofereixen a Catalunya aquest cicle formatiu de grau superior, per tant, ara s'afegeix el Josep Vallverdú amb la quarta oferta. Catalunya és un país capdavanter productor de vins, i per tant entenem que una altra oferta pública d'elaboració de vins amb vitivinicultura, creiem que també ha de donar la seva resposta, perquè entenem aquesta necessitat. Per tant, increment a les Terres de Lleida d'FP, oferta per primer cop a les Terres de Lleida d'un cicle que no s'havia ofertat mai, el quart de Catalunya. Per tant, aquí amb només una petita acció veiem les novetats que hi oferim. No? Unes novetats que vull pensar que tindrem, perquè ho tenim tot perquè sigui exitós. Tenim el centre que hi és compromès, tenim l'expertesa d'aquest cicle de grau mitjà, amb els professionals que són al capdavant, tenim la resposta amb l'alumnat que té una bona valoració per part de l'alumnat. Per tant, ho tenim tot, tenim sector, tenim empreses que aposten, tenim les institucions que estan al costat, tenim les cooperatives, les federacions, etc. Per tant, ho tenim tot de cara perquè, diguéssim, tinguem una aposta bastant garantida d'èxit. Estem en fase de preinscripció, també aquest acte també vol ser un altaveu per ara que la gent encara està plantejant-se quina oferta formativa, doncs els hem de donar garantia que doncs aquí a aquesta comarca i aquest institut tindran un pont per poder elaborar el seu projecte vital i professional, com que també he vist que també es poden matricular per certs mòduls, doncs si no em caldria fer-ho tot, potser fins i tot podria matricular jo i tot a fer un mòdul, perquè realment la diversitat d'oferta en aquest cicle és molt àmplia, amb un objectiu, unes competències general
que consisteixen a organitzar, planificar, supervisar la producció de la indústria vitivinícola amb el conjunt de mòduls que hi ha previstos, des d'elaboració fins a màrqueting, fins a idioma, fins a formació i orientació laboral, prevenció de riscos i, evidentment, les pràctiques d'empresa, aquestes 350 pràctiques d'empresa que duran a les empreses que hi tenim relació amb la Dual o amb altres empreses, bodegues que tinguem al territori. No? Per tant, felicitar a tots pel suport que heu donat, que doneu i que estic convençut que donareu, estimular els alumnes que s'engresquin. Quan parlo d'alumnes, parlo d'alumnes de 18 a 65 anys, que és la franja, el target que tenim a ensenyament d'alumnes de 18 a 65 anys, que veuran que és un sector que està en creixença, que té una molt bona qualitat. Aquí davant podem veure alguns productes de la terra d'aquesta comarca i d'altres comarques, per tant, que apostin, a més, per uns cicles formatius que ens arrelen a la terra i que ens han de fer aquest progrés econòmic en el país i per donar consistència a oferir al sector empresarial uns tècnics que ara entenem, uns tècnics amb una qualificació, uns tècnics superiors, que actualment no hi és i que també entenem que el sector ens demanda. No? Hi pot haver els enòlegs, la formació universitària, però ens falta aquests professionals, aquests comandaments intermitjos, tan necessaris en una empresa que fan de pont, conducció d'equips humans, gestors, etc. Aquí tenim l'àmbit professional, tècnics encarregats de processos de destil·lació, encarregats de mostos, encarregats de línies d'envasament, encarregats de l'envelliment i criança, tècnics d'anàlisi sensorial, per tant, uns tècnics superiors qualificats, altament qualificats, que donen un servei, un plus al que és l'empresa. No? Per tant, nosaltres el que diu la FP és per donar resposta empresarial i per acabar doncs entenem que amb aquesta aposta, amb aquesta proposta de nou cicle formatiu, donem resposta a les empreses, també donem resposta evidentment a la ciutadania. Moltes gràcies i molta sort. Molt bé. Pues molt bé, quedé presentant, no?